Avui vinc molt carregada per fer amb vosaltres el BookTag dels drets del lector. Som-hi! Fa temps que tenia pendent fer aquest BookTag que he anat veient per BookTube, que em sembla molt interessant. De fet, m'agrada molt fer BookTags perquè ofereixen la possibilitat de parlar de molts llibres i molt diferents entre ells. I trobo que és un bon lloc d'on treure recomanacions i idees per llegir. Aquest BookTag, el BookTag dels drets del lector, el composen 10 premisses i he intentat ser el més sincera possible a l'hora de respondre-les. A veure què us sembla. El primer dret, o la primera premissa, és el dret a no llegir. Diu, un llibre que no hagis llegit, però del qual sí que n'hagis vist l'adaptació cinematogràfica. Jo us vull parlar de L'último magnate, de Scott Fitzgerald. És una obra inacabada de l'autor que van portar al cinema, van adaptar en format sèrie. Jo la novel·la no me l'he llegit, però sí que he vist la sèrie, que la podeu trobar, si no recordo malament, a Amazon Prime. I de fet, després de veure la sèrie, vaig pensar que em llegiria la novel·la, perquè la sèrie em va agradar molt. El protagonista és l'Star, que és un jove productor molt exitós, molt admirat, i ens explica una mica, doncs, ell darrere d'una façana superficial i potser una mica insulsa, doncs podem veure totes les preocupacions que té aquest personatge, com ha arribat fins al punt on ens el mostren. Està en una situació molt exitosa i la veritat és que l'obra també mostra, doncs, la fi o el començament de la fi d'aquell Hollywood dels anys 30 i 40, on els estudis tenien molta rivalitat entre ells per robar-se les estrelles cinematogràfiques del moment. Trobo que l'adaptació és molt xula visualment, a nivell de vestuari, a nivell de decorats, és molt maca, i això, que em va agradar moltíssim, tant com per incloure el llibre en la meva llista de pendents. El segon dret diu, dret a saltar-se pàgines, un llibre del qual n'hagis llegit només les parts que t'interessen. Normalment això és una cosa que faig molt amb els llibres de no ficció. Tinc una programació mental per la qual els llibres de no ficció per mi no em representen el plaer que obtinc de llegir els llibres de ficció. I normalment, quan trio un llibre de no ficció, és per alguna raó molt concreta. El darrer llibre que recordo haver llegit de no ficció i d'haver-ho fet així, saltant-me parts i anant només a les parts que m'interessaven, és Atomic Habits, que vaig estar llegint els capítols que realment volia llegir, sobre temes concrets. És un llibre que parla de com petits canvis que pots fer a les teves rutines poden tenir un gran impacte en el conjunt del teu dia a dia. El tercer dret és el dret a no acabar un llibre que hagis deixat a mitges. Així, no tinc cap problema en deixar els llibres a mitges. En el moment en el que posar-m'hi suposa un esforç perquè el llibre no m'interessa, perquè se'm fa pesat, perquè pel que sigui, per la raó que sigui, jo el deixo. M'és igual si no he arribat a les 100 primeres pàgines, si estic a 30 d'acabar-me'l, m'és igual, el deixo. Aleshores, hi ha un munt de llibres que jo he deixat. L'últim que recordo haver deixat és Mont Oriol, de Guy de Maupassant. Vaig arribar a Mont Oriol perquè durant el confinament vaig llegir Nuestro Corazón, de Guy de Maupassant, i em va encantar. Va ser una de les meves millors lectures de l'any passat. Em va agradar la manera com estava escrit, em va agradar el ritme de la trama, els personatges, em va agradar tot. Vaig voler llegir més. I crec recordar que d'aquesta obra de Mont Oriol, que si no recordo malament anava sobre
com descobrien unes termes o unes aigües termals al subsol d'un poble i a partir d'aquí de com es generaven interessos per obtenir l'explotació d'aquestes aigües i també hi havia per allà el que semblava començar a apuntar una relació d'una dona casada amb un altre home. És que no hi vaig entrar gens, no hi vaig entrar gens i el vaig abandonar i crec que no havia arribat a les 100 primeres pàgines, però és que vaig veure que no era per mi. Ja us dic que és una cosa que faig super sovint. El quart dret diu dret a rellegir un llibre que hagis llegit diverses vegades. No sóc de rellegir, ja us vaig dir fa poc, us ho deia, amb la lectura, amb la relectura de Jenner, que realment és l'única novel·la que he rellegit i que també us dic que no crec que sigui la darrera vegada que la llegeixi. Si voleu saber alguna cosa més sobre Jenner, us deixo per aquí dalt el vídeo on us parlava de com havia anat la meva relectura de Jenner. La cinquena premissa diu dret a llegir qualsevol cosa, un llibre que no tingui gaire reputació però que hagis llegit i t'hagi agradat, o un llibre amb bones crítiques però que no t'hagi agradat gaire. Un llibre que no tingui massa bona reputació però que a mi m'ha agradat molt. Ara que el tinc aquí, no sé ben bé si és que no hagi tingut gaires bones crítiques, sinó que crec que hi ha dos tipus de persones, que són els que aquesta obra ens va encantar i els que simplement no vam poder amb ella. Us parlo de Uku84, de Murakami, aquests són els llibres 1 i 2 que venen en un sol volum, i la tercera part que vam publicar posteriori i que ve en un altre volum. Havia llegit diverses coses de Murakami i m'havien agradat, però cap m'havia agradat com em va agradar aquesta, i després he llegit altres coses de Murakami que no m'han agradat gens, però aquesta trilogia em va agradar moltíssim. És una obra que se situa en un món distòpic i està protagonitzada pel Tengo i la Omame, que són dues persones que d'entrada semblen molt anodines, molt normals, però que totes dues doncs tenen una vida oculta amb una professió cadascú doncs peculiar. Jo vaig estar molt enganxada a aquesta lectura, la vaig fer molt ràpid, vaig devorar els llibres i després sí que és cert que he sentit crítiques de gent que no entenia com podia haver altra gent com jo que estiguéssim tan enganxats, i ho entenc perfectament perquè conec la sensació de que alguna cosa li estigui agradant a tothom i a tu no t'agradi. Jo crec que ens ha passat a tots. I d'un llibre amb molt bones crítiques que a mi no em va agradar gens és El Jilguero de Donat. Ara bé, crec que no és tant l'obra, que també se'n va fer llarga, se'n va fer pesada. És molt llarga, però se'n va fer molt llarga. Crec que més que l'obra, us deia, el problema que jo tinc és amb l'autora, és amb la dona Tart. Aquesta dona té alguna manera d'estructurar el tempo de les obres, de les novel·les, d'una manera que jo m'acabo avorrint. I em va passar amb aquest i em va passar també amb El Secreto, que em va fer ràbia perquè apuntava a ser un llibre que em podia agradar molt per l'ambientació, pels temes que tractava i demés. I me'l vaig acabar perquè sempre vaig tenir la sensació aquella de ara remuntarà, va, ara remuntarà, però no acaba remuntant i no el vaig gaudir gens. El vaig acabar i em vaig quedar una mica com, ostres, quina pèrdua de temps. Amb El Jilguero una mica em va passar igual, perquè recordo que tenia un començament que em va enganxar molt i que de seguida vaig estar dintre del llibre, però una mica igual, no acaba d'arrencar i vas passant i al final perdo el compromís amb el llibre perquè no m'està dient res. El sisè diu dret al boverisme, un llibre que hagis comprat per plaer però que encara no hagis llegit. De fet, no us en porto un, us en porto tres, perquè són els tres últims llibres que he trobat
a la llibreria de segona mà que acostumo a visitar, i aquell dia doncs em vaig trobar tres, de dies que no trobes res i dies que t'emportaries mitja botiga. I encara no me'ls he llegit perquè estic llegint altres coses, però ja cauran. La noia salvatge, de la Delia Owens, que la veritat és que ara mateix no recordo de què va, el tenien a la llista de pendents, perquè això sí que ho faig, no agafo llibres de la llibreria de segona mà gairebé mai, que no estiguin a la meva llista de pendents. També vaig trobar l'amant de Lady Chatterley, de Dea Glorens. Aquesta edició no és que em fascini, però el vaig trobar en català i com el tenien a la llista de pendents, doncs el vaig agafar. Tinc moltíssimes ganes de llegir-lo. Jo crec que aquest fàcilment em pot caure el mes que ve. I el darrer llibre és Herba d'enamorar, de la Teresa Moure, que també el tenien a la meva llista pendents i va venir cap a mi. Fa molta il·lusió els dies que arribes a la botiga de segona mà amb la teva llista a la mà i vas dir, ostres, aquest també, ostres. No em passa gaire sovint trobar-ne tants. Sempre trobo alguna cosa, però trobar-ne tants, no. El setè diu, dret a llegir a qualsevol lloc, el lloc més estrany o més perillós on hagis llegit. Soc bastant tradicional pel tema de llegir. Jo soc de llegir al sofà, a la butaca que veieu aquí darrere, o al llit abans d'anar a dormir. Quan vaig amb transport públic, doncs també. Així que llocs estranys o perillosos no us en puc explicar. El més peculiar, potser, però al cap i a la fi també era un llit, era la sala de dilatació de l'hospital quan vaig donar llum al meu fill. Doncs jo m'estava llegint allò que el vent s'endugué i me'l vaig emportar. No sé en quin moment d'aquell matí, quan vaig trencar aigües, vaig pensar agafar el llibre, però va ser així i me'l vaig endur. I la veritat és que vaig llegir bastanta estona, el vaig avançar força i és el lloc més estrany on crec que us puc dir que he llegit. El vuitè diu, dret a fullejar. Un llibre que fullegis constantment. A veure, sabeu què em passa a mi? Que jo ja de per si no sóc de llegir gaire les contres dels llibres perquè em fa por que m'expliquin massa coses. Aleshores, si ja les contres em fan por, imagineu-vos obrir un llibre i fullejar i que per casualitat jo llegís algun paràgraf on s'expliqui alguna cosa important. Aleshores, no fullejo gaire, no fullejo gens. Haurem de deixar aquesta categoria deserta perquè no us puc dir cap títol que fullegi normalment. La novena també quedarà deserta, ja us ho dic ara, perquè diu dret a llegir en veu alta. Un llibre que t'agradi llegir en veu alta. No m'agrada llegir en veu alta. Trobo que vaig molt lenta i no m'agrada. I per últim, el desè diu dret a callar. Un llibre que no sàpigues o no vulguis explicar per què t'ha agradat. Doncs recordo que vaig llegir en una nit que vaig quedar sense dormir perquè no el podia deixar. Los renglones torcidos de Dios, de Torquato Luca de Tena, que és un llibre que rondava per casa. Jo estava llegint alguna cosa que vaig acabar aquella nit i estic parlant de quan jo encara no tenia un lector, perquè crec que no n'hi havia encara. Em vaig acabar el llibre que estava llegint i mirant per casa meva, que la veritat és que a casa meva no n'hi havia molts de llibres, perquè no els agradava llegir, no els agrada llegir, doncs la meva mare em va dir, tinc aquest, a veure què et sembla. I el vaig agafar com, bueno, em llegeixo una estoneta fins que em vagi a dormir i demà ja, si de cas, em passo per la llibreria i agafo una altra. Doncs me'l vaig acabar tota la nit perquè no... Vaig començar i no podia parar. I és un llibre que no ho sé explicar, és el que té, perquè al final el punt de partida és una noia que està ingressada en un hospital psiquiàtric i que, com a conseqüència de la seva malaltia, aquesta noia fantasieja amb coses. Vull dir que així d'entrada no és una cosa que diguis uau, que innovador, que... No. I en canvi és un llibre que em va tenir superenganxada i que sempre que hi penso el recomano, perquè alguna cosa deu tenir si amb les hores que jo devia tenir entre 18 i 20 anys, per l'època que recordo, em vaig quedar tota la nit sense dormir per llegir-me'l sencer.
Doncs aquestes han estat les premisses del BookTag dels drets del lector. M'agradarà saber també quins són els vostres llibres relacionats amb aquestes premisses, si me'ls podeu deixar baix en els comentaris. Si voleu, ens veiem la setmana que ve. Adeu!